se sent molt acompanyat. I jo crec que no és un que se sent molt acompanyat, sinó que som nosaltres que ens sentim molt acompanyats avui. El poder sempre ha volgut personalitzar. I probablement perquè és un procediment judicial, doncs aquí s'ha d'introduir uns noms i uns cognoms. No? Però si una cosa hem de tenir molt clara, és que aquí el que s'està atacant és una manera de fer, i una manera de fer no només sindicalisme, sinó de fer la universitat, que jo crec que, a més, si haguéssim d'anar a buscar responsables, doncs podríem anar a buscar responsables, com a responsable gent que fa 20 anys aquí estava ensenyant i estava compartint amb els seus alumnes que la universitat havia de ser també projecte de futur per una societat, no? I segurament perquè alguns de nosaltres hem assumit això i ens ho hem cregut, doncs alguns ho hem fet sindicalment, d'altres ho han estat fent a molts altres llocs, però la gent de la CGT-UAB doncs hem considerat que fer-ho sindicalment era una manera vàlida i era una eina per poder, a través del nostre dia a dia, en aquest cas també com a treballadors i treballadores de la universitat pública, ajudar que l'educació fos una eina per aconseguir un país lliure, per aconseguir una societat justa, etc. etc. I tenim molt clar que el que s'està denunciant aquí és això, i us posaré uns exemples. En el moment, el procediment que comença per una acusació concreta, per uns fets concrets, s'amplia el juliol del 2013 arran d'una declaració, davant de la policia d'una vicerectora, de la secretària general i del rector de la universitat, en què diuen tot això és conseqüència d'un entramat format per la CGT de l'Autònoma, format per la coordinadora d'assemblees de facultat, format pel Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i de vegades amb la participació d'elements de la CUP que hi ha al Parlament. A partir d'aquí s'identifica una persona com se'n podien haver identificat d'altres. Què va passar el juliol del 2013? Bàsicament, el comitè d'empresa va trencar negociacions amb el vicerrectorat de personal acadèmic per una situació laboral que afectava pràcticament 180 professors i professores de la casa, que a judici del comitè estaven contractats de manera fraudulenta i que el rectorat havia anat dient en diferents reunions en cap de departament que pensava fer fora aquell any. I això és el que va passar. Relació causa-efecte? Mai ho sabrem, perquè òbviament la gent que va introduir el nom no ens ho dirà. Relació causa-efecte que es denunciï o que hi surti tant unes sigles sindicals en aquest cas, doncs des del nostre punt de vista hi és. I us citaré alguns exemples. Jo crec que alguna de la gent que apareixem en aquest sumari, tant a nivell individual com a nivell d'organització, hem sigut agents actius i ningú se li escapa amb diversos processos de debat polític que hi ha hagut en aquest país sobre la universitat i quina havia de ser la seva funció. Tothom recordarem com es va resoldre Bolonya, el debat sobre el cas Bolonya, a cops de porra, amb detencions, amb estudiants expulsats, amb estudiants denunciats. Nosaltres, la CGT, i molts altres, els que estem aquí avui, i molts altres, hi eren. Probablement per això el nostre nom apareix aquí. Tothom sabem també el que va passar en els anys posteriors, quan va començar la política de retallades pressupostàries, amb desenes i desenes i centenars de centenars de professors i professores joves acomiadats de la carrera acadèmica, tant a l'Autònoma com a altres universitats, i la CGT hi era. I quan vam començar a dir que això no només eren retallades, sinó que darrere hi havia construir la universitat com una empresa i com una caixa recaudadora, a través de la privatització dels màsters, a través de la creació de consorcis privats de recerca, a través d'una sèrie de matrimonis tan perillosos com les fundacions, alguns dels quals, per exemple, en el cas Innova de Reus, que recordeu, va comportar la detenció de tot un exrector de la Universitat Rovira i Virgili, testimonien que existeixen com a mínim aquestes relacions, la CGT i l'Innova. Per què s'està produint aquest atac, que no és només un atac penal, sinó un atac de ridiculitzar? Nosaltres sabem com s'està ridiculitzant l'acció sindical quan hi ha reunions de cap de departament, etc. No, això són els sindicats. I la ridiculització constant de la protesta, tots ho sabem. Tota aquesta situació amb aquest sumari forma part d'això, d'un intent d'aniquilar per la raó de la força de la raó en el debat entorn com ha de ser la universitat. I davant d'això, precisament el que jo crec que recollim el guant que ens ha llançat en aquest procediment penal, i diem, doncs el debat ha de ser un debat polític, públic, d'idees,
i és per això que estem aquí doncs, explicant aquesta situació. Una situació que recordo afecta fonamentalment a la repressió d'un debat que és polític i que arrenca precisament del desig de fer una universitat transparent, social, implicada amb el que passa en el seu.